forma part de la seva posicionament polític, atacar la Colau, atacar els comuns i atacar els independentistes, i aleshores diu coses que són mentides. No sóc independentista, estic en contra de la creació nacional d'independència. El que no té sentit és que en un plenari municipal vostè em tregui aquest tema una vegada i una altra. Si vol parlar de temes que no són municipals, també ho podem fer. Vostè va veure les declaracions del Ricardo Costa l'altre dia a València, molt fortes, no? Sap el que va dir el Ricardo Costa o no? Se'n recorda? Si va fixar, potser aquell dia no mirava la televisió, no va mirar les notícies. Va dir que el PP es finançava de forma il·legal, molt fort. També no sé si va escoltar a M. Rajoy quan li van preguntar per la bretxa salarial i va dir alguna cosa així com no nos metamos ahora en eso. No sé si comparteix aquestes declaracions del senyor Rajoy. Vull dir que podem fer una tertúlia i podem parlar de molts temes, de la corrupció, de la bretxa salarial i de molts altres temes que a mi també m'interessen molt.